A mi m'agradaria molt poder fer un búnquer perquè, us diré una cosa, en Peyu no m'escolta gaire quan parlo. No sé si us hi heu fixat, amb això, si mireu algú. Sí, que no m'escolta? No. No m'escolta? Jo ho he vist, això, no ho entenc. I en Jair? En Jair s'ajunta amb ell i tampoc no m'escolta. Llavors, clar, jo vaig pensar, marxaré d'aquí. Sabeu què és un búnquer, no? Sí. Un búnquer és un lloc on si hi ha una guerra o un apocalipsi zombi o venen monstres... Ai, quin futur que ens espera. És un lloc on pots estar tancat i, en principi, pots estar-hi vivint bé.